Últimes hores per comprar loteria de Nadal abans del sorteig de demà. Aquest any els catalans n'hem comprat menys. Segons les administracions, en les últimes setmanes les vendes s'han reduït un 10% respecte a l'any passat i ho atribueixen al fet que la gent es reparteix més els dècims. Preguntem-ho a Àgata Fàbregas, que es troba justament davant d'una administració de loteria. S'ha venut menys aquest any? Se sap quan s'ha venut? De fet, el que sabem és que s'han posat a la venda més de 526 milions d'euros a Catalunya en dècims. El que no sabem i no sabrem fins que no tanquin les administracions aquest vespre és quan se n'han venut i, de fet, hem de tenir en compte que cada any hi ha un promig d'un 10 a un 15% de dècims que són retornats. El que sí que us podem explicar és que aquí, a l'administració 44 de Barcelona, on ens trobem, la tònica d'aquests últims dies és aquesta. Moltes cues per aconseguir un número d'última hora i, sobretot, entre les terminacions més sol·licitades, l'11. De fet, és un número que ja se'ls ha acabat fa dies. Des d'aquesta administració, l'any passat, van repartir part d'un 5è premi. No sabem com aniran les coses aquest any. El que sí que sabem és que aquest any la rifa de Nadal és més generosa, repartirà més diners, però tenim menys possibilitats de ser entre els afortunats. La superstició fa que hi hagi cues en una de les administracions de loteria que l'any passat va repartir la grossa. En el sorteig d'aquest any, però, hi haurà més competència per un cop de sort. S'estrenen 15.000 números nous que fins ara no entraven al bombo de Nadal. Ja hem comprat a Sort, hem comprat aquí a Barcelona, hem comprat a molts puestos, a veure si tenim la sort que ens toqui. Sí que compraré més. Tinc ganes que toqui. No sé, algo tocará. Algo. Sí, este año yo creo que sí algo. Primer premi. No tinc cap dècim sencer, tots són compartits. Tot i jo saber que la probabilitat de guanyar és molt baixa, jo també compro algun dècim. La probabilitat d'encertar cara o creu en una moneda és del 50%. En un dau és d'un 16,6% i en una baralla de cartes baixa fins al 2,08%. En el sorteig de Nadal d'aquest any és d'un 0,001%. Tot i que és el sorteig que repartirà més diners en premis, 2.520 milions d'euros, també hi ha menys probabilitats d'encertar. Aquest any tindrem un 0,38% menys de sort que l'any passat. La probabilitat de guanyar un premi, que suposi guanyar alguna quantitat, poca o molt, és del 5,3%. I és un pèl més baixa que l'any passat. Però, per altra banda, entre tots els que guanyen, la quantitat promig que es pot guanyar és una miqueta més alta. L'any passat era de 211 euros i aquest any la mitjana és de 226. Un càlcul que inclou des dels premis menors, de 5 euros per euro jugat, fins als 400.000 euros per dècim del sorteig de Nadal, 100.000 euros més que l'any passat. L'Organització d'Apostes de l'Estat ha mantingut el 70% de la recaptació destinada a premis per aconseguir que més persones temptin la sort, perquè, malgrat les llargues cues i els càlculs matemàtics en contra, l'estadística no està renyida amb la il·lusió.